Spanop, una associació a la qual nosaltres li estem molt agraïts des de sempre perquè fa una labor que des de l'administració mai se podria fer. Una labor en la qual està molt a prop dels nens, en aquest cas malalts amb aquesta terrible malaltia que tots coneixem, però que avui estan aquí amb aproximadament 120 nens que disfruten, que passen un dia extraordinari amb els monitors, amb activitats, relaxant-se, disfrutant, jugant, de la piscina i, en definitiva, fent una feina, torno a repetir, que nosaltres agraïm molt d'Spanop i en la qual estem el més a prop possible, seguint ajudant, seguint col·laborant i poc més, perquè la veritat és que avui els verdaders protagonistes són tots els nens que estan aquí, que estan disfrutant, que passen un dia extraordinari i torno a repetir que sense Spanop això no seria possible.